Bocconcert Barcelona, Yard Unió Catalunya, Minot Green i Garden Rocamora us ofereixen aquest programa. Què tal, com estan? Benvinguts a la 6a edició de l'Eleccions Barça Televisió Sant Cugat Vallès 1. Com bé saben, un programa on coneixerem el proper president de la història del Futbol Club Barcelona. Com saben, estem en ple procés electoral, moltíssimes precandidatures que es presenten abans de les signatures i també, doncs, com dèiem, en aquest programa aniran passant un per un. Avui és el torn del precandidat segurament més jove, ara el coneixeran, però com bé saben també, en aquest programa entrevistarem exjugadors, analistes i a companys de professió, periodistes que cobreixen habitualment la informació blaugrana i que té un pes específic en aquest procés electoral. Com bé dèiem, avui el precandidat que passa pels estudis de Televisió Sant Cugat Vallès 1 és el candidat més jove a la presidència del Futbol Club Barcelona. Ell és llicenciat a l'Administració i Direcció d'Empreses i, com bé saben, doncs avui tenim el plaer de saludar aquí al plató de Televisió Sant Cugat, ràpidament després de la roda de premsa, doncs, el senyor Alexis Plaza. Com estem? Molt bon dia, Joan, gràcies per haver-nos convidat. És un plaer estar aquí amb vosaltres avui. Ha sigut fàcil, com dèiem, venir perquè ha estat roda de premsa i primera entrevista aquí a Televisió Sant Cugat en exclusiva. Exacte, hem fet avui la reprensa aquest matí a les 12 del migdia i en seguida ja ens hem posat en marxa per venir aquí per estar amb vosaltres. Com bé dèiem, doncs avui s'ha presentat oficialment la candidatura coneguda amb el nom de Somni Blaugrana, impulsada per, com dèiem, un grup de joves que encapçala vostè. Suposo que la pregunta obligada com a persona tan jove que es presenta a la presidència del Barça és per què? Per què? Doncs perquè ens vam donar compte que hi havia una gran demanda social per part del jovent i per part de molts socis que no senten representats de formar part del Barcelona. Hi ha moltes queixes i també, doncs, mai hem vist a la història cap candidatura o cap persona que hagi involucrat a la gent jove, que hagi comptat amb aquest sector. I nosaltres volem donar un pas endavant, perquè ens hem donat compte, doncs, que hi ha aquesta força, hi ha aquest entusiasme, hi ha aquesta voluntat, aquesta il·lusió per part de la gent jove, i nosaltres, doncs, com dic, volem fer un pas endavant per ells i representar-los. Pels qui no sapien, vostè és resident a Barcelona, com hem dit abans, és llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses, fa més de 25 anys que és soci del Barça, en aquest cas és membre també de l'associació Barça Veterans, i és vostè, doncs, net del fundador, dels fundadors del Futbol Club Barcelona conjuntament amb Joan Gamper. Per tant, suposo que el fet de que Alexis Plaza es presenti a la presidència del Barça ha de servir també com amb una cultura blaugrana que ha quedat molt lligada a la seva figura, no? Doncs sí, a la figura i a la família tota la vida, som molts socis a casa, no només està el meu besavi pel mig, que ell, bueno, doncs va ser un dels fundadors, també tenim informació que va ser un dels jugadors i sobretot un dels impulsors del Camp de les Corts, va ser directiu de l'any 1919 al 22 també. Desgraciadament aquestes dades, doncs, estan una miqueta perdudes perquè no hi ha tant arxiu d'aquell any, però també, bueno, també tinc en el meu haver, doncs, que jo vaig fer de recull pilotes també al Camp Nou de jove i, bueno, i són ja 25 anys de soci. Una relació amb el Barça que, per tant, podríem definir que és bastant intensa durant el temps que Alexis Plaza, doncs, ha estat al voltant del Barça fins a aquest moment que decideix presentar-se a la presidència del Futbol Club Barcelona. Quin és l'objectiu d'Alexis Plaza en aquest procés electoral? El nostre objectiu és unir un altre cop el barcelonisme, és donar-li al soci l'oportunitat de poder decidir un altre cop el club. És una oportunitat que fa molts anys que s'ha perdut, si és que algun cop l'hem tingut, i més amb aquesta directiva que ens l'ha fet perdre totalment i hem tingut unes decisions, doncs, molt ràpides, molt precoces, i nosaltres volem tornar a recuperar això, volem integrar tothom, volem unir el barcelonisme, com diem, no només la gent jove, també la gent gran, tot aquell que no s'identifica amb tot el que hem tingut fins ara i amb les persones que han estat 8 anys donant voltes i que ara s'estan presentant. Llavors nosaltres volem ser un punt i a part de tots ells, volem començar un nou futur. Nosaltres som Barça, som fills d'un Barça guanyador, d'un Barça que ho ha guanyat tot, que estem acostumats a tenir èxits, que també hem patit en alguns moments, i nosaltres volem seguir amb això. Una nova generació de Barça que segurament s'identifica amb el que ara mateix està passant, no? Nens que són del Barça perquè són de l'equip guanyador, que veuen que és un nou estil, és un futbol, doncs, molt atractiu, que potser ens hem de remuntar, que comença amb l'època de Johan Cruyff, amb el Dream Team, que després, doncs, perdura amb la figura de Frank Rijkaard i que es consolida i assoleix, doncs, la seva màxima esplendor amb el Pep Guardiola a la banqueta.
Suposo que aquesta és la idea, no?, del Barça de la nova generació, no? Exacte, és una nova generació per tota la gent jove que el Barça arrossega, quan veiem les celebracions, quan veiem els èxits que celebrem al camp i tot. La gent jove s'implica, la gent jove segueix el Barça. Tenim que tenir en compte que el Barça és el club a Europa que menys seguidors té que es desplacin a fora, i aquests seguidors solen ser gent jove. Llavors nosaltres volem tornar a potenciar això, volem que això creixi, i també doncs ens identifiquem molt amb la nostra pedrera, amb la nostra masia. Són nois joves que comencen a jugar amb 18, 19, 20 anys i tenen el recolzament de tots nosaltres, i sincerament ho estan fent molt bé. Llavors aquest recolzament hi ha també joves professionals, és el que estem demanant també, perquè creiem que també podem fer una pedrera de directius. 2.100 signatures més o menys per passar el tall, doncs, per ser candidat en aquest cas a la presidència del Futbol Club Barcelona. Vostè creu que una persona tan jove com vostè té opcions d'aconseguir-les? Jo crec que tenim les mateixes opcions que tothom. Crec que són 2.095 signatures, i bueno, és un objectiu, doncs és el nostre primer objectiu, és l'objectiu principal, i és difícil tant per nosaltres com per tots els candidats. Tothom li dirà, les signatures no són fàcils, i creiem que tenim les mateixes opcions que tothom. Hi ha molta gent jove, hi ha molta gent que està descontenta amb el que està passant, hi ha gent que vol una renovació, hi ha gent que està cansada del que ha passat els últims 8 anys, i aquesta nosaltres som la seva oportunitat. Però no és més fàcil per un empresari doncs, de gran nivell, per una persona consolidada en el món empresarial de la societat catalana, com podrien ser doncs, molts dels precandidats que es presenten en aquestes eleccions, aconseguir unes signatures? És a dir, per contactes, per afinitat amb penyes que han estat doncs, fent una llarga història, vostès, amb aquest aspecte de visita a penyes, d'anar doncs, colze a colze amb el barcelonisme, només tenen el contacte d'una part d'una gent jove, no?, que no representa pràcticament ni el 50% del soci del Barça. No només tenim la gent jove, també tenim penyes, i moltes d'elles s'han apropat a nosaltres. El nostre projecte agrada, no només perquè estiguem representant els joves, que això tampoc no és el principal, sinó que és representar tot el barcelonisme i unir a tot el barcelonisme, perquè hi ha una divisió social molt clara, una divisió que ha estat molt amagada pels èxits que hem tingut, pels títols que hem guanyat. Me n'alegro moltíssim dels títols i vull que continuïn, però això ens ha fet doncs, adormir uns temes que ara es despertaran. Jo espero guanyar ara els dos títols que tenim i espero guanyar-ne més, però hem de despertar el soci que vegi el que està passant. Molt de soci s'està queixant i intenta tornar-lo a unir. Nosaltres a penyes anirem a visitar, per supost, perquè nosaltres estem defendent a tot el barcelonisme, i tot el barcelonisme és des del primer soci que tingui 90 anys fins a l'últim que tingui 0 anys. Nosaltres estem posicionats aquí i bueno, intentar donar-los doncs un millor futur. Com es convenç aquella persona tribunera, vull imaginar, de 65 anys, que porten a anar a l'estadi doncs, moltíssims anys, que segurament ha anat a les Corts anteriorment, una persona de tota la vida del barcelonisme, que Alexis Plaza pot ser president del Barça? Doncs jo crec que aquestes persones tenen molt clar, aquestes són socis amb molt de seny i saben perfectament que el que estem explicant nosaltres avui aquí, el que estem parlant, és del tot cert. Falta algú que miri per la gent jove. No ens oblidem que la gent jove són la benzina del club, és part del motor també, és una part molt important que mou el club. Som el present i el futur. Dintre d'uns anys nosaltres serem qui estarem allà, serem aquest soci de tribuna. Llavors, bueno, jo els demano el recolzament perquè nosaltres també estem mirant pel club. Estem mirant pel club que ells estimen i que nosaltres estimem. Nosaltres venim amb molta força, molta il·lusió, no veiem el Barça com un negoci, no veiem com algo empresarial. Estem cansats de tot el politiqueig que ha passat fins ara i bueno, ja estem aquí doncs, per donar-los la possibilitat d'un canvi. Si jutgem segurament doncs, la figura de l'actual junta directiva presidida per Joan Laporta, li hauria de fer una pregunta que normalment doncs, està molt a l'entredit de l'actualitat blaugrana. Joan Laporta és el millor president de la història del Barça? Jo crec que el que tenim és el millor equip que ha tingut el Barça. Sempre algú el tindrà que presidir, en aquest cas el senyor Laporta. Sota el senyor Laporta hi ha bastantes persones més, però jo crec que és doncs, gràcies a una persona que més o menys va entrar com nosaltres estem entrant en aquestes eleccions. Una persona doncs, potser que la gent, molta gent deia que no tenia molta experiència entrenant, que és el senyor Pep Guardiola. Venia a entrenar a tercera divisió. Un senyor que quan a entrenador no va demostrar molt i ens ha donat 6 títols i s'ha guanyat la confiança de la gent, i això és el que nosaltres estem buscant. Creu que Joan Laporta ha utilitzat el club per fer el salt a la política o en benefici propi? No sé si l'haurà utilitzat o no, no soc qui per ficar-me amb el senyor Laporta, però jo el que sí que opino és que en el moment que ell va decidir que, bueno, va obrir la pàgina web, va decidir que es tindria que haver ficat a la política, tindria que haver dimitit, perquè no pot ser que estigui ocupant un càrrec en el Barça i alhora estigui bueno, en prou eleccions, perquè això podria afectar el Barça.
Ell defineix el Barça com pràcticament doncs, es coneix arreu del món, com un club de futbol que és més que un club i sobretot que té una línia doncs, catalanisme i de propulsora per Catalunya. No sé si vostè segueix doncs, a fi doncs, aquesta definició. Totalment d'acord, el Barcelona és un club mundial i això és el que sempre expressarem. Nosaltres el nostre objectiu és expandre els colors blaugrana per tot el món, però bueno, si per ell fos tan important potser que es presentés a les eleccions de la ONU, si és que n'hi haguessin. Si parlem a fons del clima que es respira a l'actual junta directiva, no sé com veu el cas Godall, la retirada doncs, del primer soci continuista de Joan Laporta que havia d'estar en aquest procés electoral i que finalment doncs, s'ha retirat d'aquest procés. Com va viure vostè el cas Godall? Com el veu? Bueno, no ens va sorprendre molt, no ens va sorprendre molt i sincerament creiem que és una decisió doncs, molt respectable, perquè si el senyor Godall tenia una idea i després la va canviar o li van intentar canviar, o va veure que el que hi havia no és el que s'esperava i després va intentar donar el suport, doncs és molt respectable, tots haguessin fet el mateix. De savis és a rectificar. I estic segur que el senyor Godall doncs seguirà sent soci del Barça, seguirà en el camp, seguirà ajudant en tot el que pugui al Barça i mereix tot el respecte del món. A nivell de panorama electoral, fem un repàs d'aquesta cursa electoral. Com a candidat continuista quedaria doncs, Jaume Ferrer, que ja ha dit doncs, que ha rebut el suport del president Joan Laporta. A més, també tenim altres precandidats que l'acompanyen en aquesta carrera electoral, com és el senyor Agustí Benedito, el senyor Jaume Guixà i el senyor Sandro Rossell, que és un secret de veus que es presenta i que en propers dies formalitzarà la seva presentació, i així com altres candidatures que també estan sortint a la llum i que, igual que vostè doncs, ha fet aquest matí, doncs, ho faran en els propers dies, que seria doncs, la impulsada per Iago Salvat i també s'especula que sigui la de Marc Ingla. No sé com veu el panorama electoral. El panorama és bo, sobretot per nosaltres. Totes aquestes campanyes hi ha gent que han estat sempre involucrades en els últims 8 anys, sobretot en les últimes dues eleccions, i bueno, això encara ens diferencia molt més de tots ells. Nosaltres, com he dit, som un punt a part, som sang nova, volem començar, nosaltres no ens fixem, no ens unim amb ells, no tenim res a veure amb tota aquesta gent. Jo els he deixat tota la sort del món perquè tots la mereixen i, bueno, i sincerament, gràcies a ells també, a les eleccions del Barça tindrà molta més riquesa. Doncs si li sembla, senyor Plaza, fem un petit apunt doncs, per aquesta publicitat que demana pas i tornem d'aquí uns instants i seguim parlant amb aquest precandidat a la presidència del Barça, el precandidat més jove, en aquest cas, defensor de la seva precandidatura Somni Blaugrana, Alexis Plaza, que, com dèiem, avui està amb nosaltres aquí a l'Eleccions Barça de Televisió Sant Cugat Vallès. Tornem en uns instants després de la publicitat. Fins ara mateix.